Es torna a complir la previsión. Continuem amb pluges en València. La província ha clarejat amb molts núvols en tot el territori i amb precipitacions disperses en la meitat sud, en general d'intensitat feble. Això sí, han arribat a acumular-se fins a 27 litres per metre quadrat a l'hora. Este matí, com diem, pluja i temperatures un poquet més baixes. 18 graus marcaven els termòmetres. Per a la resta de les hores es preveuen cels entre nuvolosos i coberts, amb precipitacions que podran ser ocasionalment tormentoses i localment fortes. I de cara a la nit, mateixa sintonia, pluges intermitents en tota la ciutat de València. Respecte a les temperatures, no baixaran en excés. Només distaran uns 2 graus de la màxima aconseguida. S'estimen 20 graus en hores del migdia. El cel de la província estarà demà entre nuvolós i cobert, amb probables ruixats especialment a l'interior i la meitat sud. El vent serà variable i fluix i les temperatures no patiran canvis importants, excepte descensos locals de les mínimes i un lleu ascens de les màximes, sobretot en la costa. Si ens anem a la ciutat de València, mantenim 6 pluges, al matí i nit. Això sí, el cel podria aclarir-se a hores del migdia i fins i tot veure eixir el sol. Les temperatures es mantindran prou estables sense grans canvis significatius entre màximes i mínimes. Podrem aconseguir els 21 graus i baixar fins als 16. Per a la resta de la setmana, les pluges varien. Tindrem núvols i clars amb pluges intermitents. Serà a major probabilitat demà i dissabte. D'altra banda, no notarem canvis importants en les temperatures fins al diumenge, dia en el qual es preveu un notable ascens de les temperatures, que es mantindrà també el dilluns. I avui volem acomiadar-nos amb un missatge molt especial. Volem animar a totes aquestes persones que en present, passat o futur han hagut de superar un càncer de mama. Avui se celebra el Dia Mundial contra la Malaltia i des de Canal 7 Televalència volem ajudar a la difusió de la força i suport necessari per a superar-la. També recordar a totes aquestes dones que la millor cura davant el càncer és la detecció precoç, així que vos animem a fer-vos revisions mèdiques periòdiques. Una vegada més, molt ànim, perquè de segur sis d'aquesta. Fins demà!